Una de les idees fonamentals de la personalització és que l'alumne és aprenent dintre i fora de l'escola. És a dir, que aprèn contínuament i aprèn independentment del lloc on viu i on està, aprèn a través de les activitats en les que participa i que li ofereixen oportunitats per aprendre. Moltes d'aquestes oportunitats i recursos per aprendre cada cop més es troben fora de l'escola. És important per això que l'escola no ignore aquests aprenentatges, sinó que intenta establir vinculacions entre les experiències que es donen dintre i les que es donen fora. Això, a més, és fonamental perquè es puguin treballar els interessos que porten l'alumne per aprendre i al mateix temps perquè es puguin generar aprenentatges que puguin després aprofundir-se fora de l'escola.